Ara, en aquest mateix instant, en qualsevol part del món, hi ha una disputa per la propietat del territori. És intrínsec a l'ésser humà. Els drets sobre el territori enfronten veïns amb veïns, germans amb germans, fills amb pares, estats amb estats. Per a molta gent, la terra és com un fill, l'han criada i cuidada al llarg dels anys, i trobar-se en la situació de perdre-la pot ser molt dolorós. La feina d'un topògraf no és resoldre aquests conflictes, però sí obtenir les dades precises i exactes per tal de poder facilitar la solució. Resoldre un problema de propietat és, en la majoria dels casos, un procés complicat i difícil d'entendre. Les lleis estan ahí, però moltes vegades xoquen amb l'antiguitat dels documents que acrediten els drets sobre un terreny. Qualsevol càlcul o mesura plasmada sobre un paper vell pot contenir errors i sense una revisió i actualització d'aquestes dades és complicat poder delimitar amb exactitud qualsevol espai físic. La topografia i la geomàtica no són només una tècnica. Són la capacitat d'entendre el paisatge més enllà de la mirada. En la gran majoria de litigis sobre la delimitació de la propietat hi ha un factor humà comú més enllà d'allò merament material, i és el valor sentimental del territori. Un valor forjat en el temps, amb l'esforç i la dedicació de les diferents generacions que per ell han passat. Els enginyers tècnics en topografia i geomàtica som l'eina perfecta. Assegurem la màxima precisió sobre un sistema de coordenades universal que, sumat a una adequada investigació documental i gràfica, ens permeten garantir l'objectivitat i la claredat de qualsevol projecte topogràfic. Poder comprendre el territori més enllà del paisatge que un veu amb els ulls és una experiència fascinant. Però la satisfacció més gran, sens dubte, és saber que aquests coneixements han servit perquè altres puguen veure amb claredat i exactitud la solució a qualsevol conflicte de propietat, sense necessitat de batalla o enemistat i, sobretot, sense haver de perdre allò pel que han treballat tota la seva vida. Ara, en aquest mateix instant, en qualsevol lloc del món, una disputa per la propietat del territori s'està resolent pacíficament, amb un acord satisfactori per a totes les parts. És en aquest moment quan el topògraf es despulla de les xifres, les dades i les coordenades i simplement mira, observa i estima el paisatge que l'envolta.